Per què d'aprendre tot això? Què té a veure? No necessito saber res, va esclatar. Benvinguts un dia més als contes de l'Anna de Santiago. Avui descobrirem la història del Jan. M'acompanyeu? En un poble petit vivia en Jan, un nen amb una gran il·lusió. Volia ser astronauta. Sempre imaginava com seria flotar de l'espai, caminar per la lluna i descobrir planetes llunyans. Però hi havia un problema. A en Jan no li agradava estudiar ni aprendre coses que, segons ell, no tenien res a veure amb el de ser astronauta. Una tarda, mentre estava assegut al seu escriptori envoltat de llibres d'història, matemàtiques i dibuix, va esclatar. Per què d'aprendre tot això? Jo només vull ser astronauta. No necessito saber res de història, ni de dibuixos, ni de flors. De sobte, una llumeta daurada va aparèixer a la seva habitació. En Jan va obrir els ulls com plats. Davant seu hi havia una fada petita, amb les ales brillants com les estrelles. «Qui ets tu?», va preguntar ell bocabadat. La fada va somriure i va fer una petita reverència. «Soc la fada de l'aprenentatge, Jan. He vingut perquè he sentit els teus crits. Em sembla que necessites una mica d'ajuda per entendre com funcionen les coses». En Jan, encara una mica desconfiat, va dir: «Jo no necessito ajuda, només vull ser astronauta. No veig per què he de perdre el temps amb les coses que no m'interessen». La fada va riure suaument. «Ai, Jan, t'ensenyaré per què tot el que aprens té un lloc especial al teu camí. Vine amb mi». La fada va sacsejar la seva vareta i de sobte en Jan es va trobar flotant en un espai ple de colors, estrelles i camins que es creuaven entre ells. Semblava un univers fet de coneixements. Hi havia paraules que brillaven, imatges que flotaven com núvols i camins que conduïen a llocs màgics. «On som?», va preguntar en Jan fascinat. «Som al gran camí de l'aprenentatge», va explicar la fada. «Cada camí que veus representa una cosa que pots aprendre i tots aquests camins es connecten per portar-te al teu somni, encara que ara no ho puguis veure». En Jan va mirar al seu voltant. «Així que tot això em portarà a ser astronauta?» La fada va assenyalar un camí ple de planetes i coets que brillaven al fons. «Aquest és el camí de l'astronauta, però per arribar-hi primer has de caminar per altres camins que t'ajudaran a créixer i a estar preparat». La fada va conduir en Jan fins a un camí ple de números que flotaven a l'aire. «Aquest és el camí de les matemàtiques», va dir, «perquè, si vols ser astronauta, hauràs de calcular trajectòries, velocitats i distàncies. Els números són els teus aliats». En Jan va sentir pensatiu. «D'acord, les matemàtiques són importants, però i la història? Què té a veure en anar a l'espai la història?» La fada el va portar per un altre camí, ple d'escenes d'història, persones antigues que miraven les estrelles, inventors que creaven telescopis i astronautes famosos com el Neil Armstrong. «La història ens ensenya d'on venim, Jan. Abans de tu, moltes persones han somiat amb les estrelles. Saber com ho han aconseguit t'inspirarà per seguir els seus passos». En Jan començava a entendre-ho, però encara tenia dubtes. «I dibuixar? Per què necessito dibuixar si vull ser astronauta?» La fada el va portar fins a un camí ple de colors i formes. «El dibuix no és només art, Jan, és una manera de comunicar idees. Quan siguis astronauta, potser hauràs de dibuixar mapes d'un planeta o dissenyar un coet. Totes les habilitats són importants».
En Jan i la fada van seure en una estrella brillant per descansar. Ell mirava tots els camins que s'entrecreuaven i va preguntar: «Així que per arribar al meu somni he d'aprendre moltes coses?» La fada va somriure i li va posar una mà sobre l'espatlla. «Exacte. Cada cosa que aprens és com una peça d'un trencaclosques. Al principi pot semblar que no encaixen, però amb el temps veuràs com totes formen part d'una imatge completa. Qui ets tu i tot el que pots fer». En Jan va pensar-hi una estona i després va dir: «D'acord, suposo que sí que cada cosa m'acosta una mica més al meu somni. Puc intentar aprendre-ho tot». La fada va somriure i li va donar una empenta suau. «Això és l'esperit. I recorda, Jan, l'important no és només arribar al teu somni, sinó gaudir del camí que et portarà fins allà. Cada cosa que aprens et farà més fort i més savi». De sobte, en Jan es va trobar de nou assegut al seu escriptori. Tot semblava igual, però ell no era el mateix. Va obrir el llibre de matemàtiques i va mirar els números. Ara ja no li semblaven tan avorrits. «Cada pas compta», va dir, recordant les paraules de la fada. I amb un somriure, en Jan va començar a treballar. Sabia que el seu somni era gran, però també sabia que cada lliçó, cada pregunta i cada descoberta era gran part del viatge. En Jan va aprendre que no cal córrer per arribar als somnis, sinó gaudir del camí que t'hi porta. Cada pas, per petit que sigui, és un regal que ens ajuda a créixer i a descobrir el món i a descobrir-nos a nosaltres mateixos. Perquè el camí no és només el lloc per on passes, el camí és qui et converteixes quan avances. Moltes gràcies per escoltar aquest conte. Fins la propera!